ens posem en que ara volem actualitzar l'ExtMan a una nova versió. Si apretem Help, tenim aquí el buscar actualitzacions i li diem que sí i descarrega l'ExtMan 5 i els postals. Vale. T'avisa que ha descarregat els postals però que li ha posat un nom en el teu directori, un nou nom. Vale. Què tenim que fer? Pues sortir de l'actual, del que teníem, el 666, escola, tancar, guardem, i ens ha deixat aquest nou ExtMan 5. Si l'obrim, surt la pantalla per importar. Si li diguéssim d'un fitxer antic que no té ExtMan, faria el que ja hem vist en l'altre vídeo. Però si li diem un que ja ha tingut dades, ja agafa totes les informacions. I ara el tenim amb la nova versió. Què tenim que fer? Guardar com i donar-li un altre nom. Per exemple, sortir i tornar a entrar. I ja el tenim amb les nostres dades, els paràmetres i tot el que teníem amb l'altra versió.